Encetem els espais que Ràdio Rubí dedica a la informació municipal amb l'alcaldessa Respon. Ens acompanya Ana Maria Martínez. Benvinguda. Gràcies, bon dia. Comencem parlant de pressupostos, perquè estem a finals d'any i és el que suposo s'està treballant des de l'Ajuntament. Les àrees han començat a treballar algunes xifres, de fet, els grups municipals han rebut alguna mena d'esborrany. Explica'ns una mica quines seran les prioritats d'aquest pressupost. Les prioritats de la proposta que fa el govern no són altres que les prioritats que té aquest govern i que passen per la millora de la qualitat urbana de l'espai públic, per l'ocupació, que per nosaltres és una prioritat fonamental, si pot ser encara més que prioritat, i per l'atenció a aquelles persones i famílies que més ho necessiten. I en aquest sentit el disseny del pressupost el que fa és reproduir aquestes prioritats que com a govern tenim. Algun grup municipal, de fet dilluns, la UP ja es pronunciava al respecte del document que havia rebut. Deia que era un document molt pobre, entenc que és un document d'inici de començar a treballar els números. És el document amb el que hem treballat al govern, en tot cas. És el document inicial, és un primer document i a partir d'aquí començarem a treballar amb els grups el contingut detallat. De quina manera es treballarà amb els grups? Doncs encara no hem començat, però com s'ha fet o com hem fet amb d'altres temes, plantejant primer una documentació inicial perquè es puguin fer a la idea i perquè puguin començar a estudiar i després amb reunions que ens permetin compartir dubtes o suggeriments o peticions o projectes i en aquest sentit acabar de conformar, de configurar el pressupost que probablement aquesta proposta inicial probablement amb seguretat no serà la fotografia del pressupost de manera definitiva. I de quina manera es treballaran aquestes prioritats de l'equip de govern? Es farà a través de plans anticrisi, com s'havia fet fins ara? Es dotarà pressupostàriament cadascuna de les àrees principals i prioritàries? Entenem que l'eina que suposava tenir un pla de mesures d'acompanyament a la crisi és una eina que ha servit durant molts anys, 8 anys, si malament no recordo, però que aquesta eina ja com a eina i com a anticrisi per nosaltres ja no és útil. I el que hem fet és allò que es considerava necessari incorporar-ho en la redacció, en l'elaboració del pressupost. I en aquest sentit, evidentment, el propi nom ja ho diu, segurament on més hem posat èmfasi és en l'àrea de serveis a les persones com a proposta de pressupost, perquè al final on encara podem acompanyar la crisi de manera directa i des de l'administració és les famílies que més ho necessiten. I amb atenció social a famílies, amb ajuts, amb beques de menjador sobretot, és on carreguem aquestes mesures extraordinàries que deixen de ser una eina independent i passen a incorporar-se en el pressupost de la forma ordinària. Tu mateixa explicaves que hi hauria un increment d'un 16% en la partida de serveis a les persones. Es concretaran d'aquesta manera que explicaves, en aquestes ajudes directes? En la proposta així està previst que hi hagi un increment i de fet el que fem és recollir una situació que aquest any ja l'hem incorporada, ja la vam incorporar i jo quan vaig fer el balanç dels 100 dies de govern ho vaig dir, 500.000 euros de la proposta dels plans de mesures, del pla de mesures anticrisi d'enguany s'havien de passar perquè si no tampoc es gastarien perquè no s'havia dissenyat bé la manera d'executar. Per tant, fer un pla de mesures d'acompanyament a la crisi per poder dir l'hem negociat i l'hem compartit amb tothom, ens ho ha aprovat tothom i després no dissenyar la manera de que aquests diners es puguin revertir en allò pel que s'ha treballat, pensem que també és treballar d'una manera, per nosaltres no és el model. Llavors el que vam fer va ser rescatar aquests 500.000 euros, traspassar-los al pressupost ordinari de serveis a les persones i d'alguna manera el que fem amb aquest pressupost és reproduir la situació real de despesa de 2015 al 2016. És a dir que aquest pressupost
un cop s'aprovi i si segueix aquestes línies que deies, no tindrà superàvit, que alguna vegada havíem explicat? En principi no. Tots els diners es destinaran a alguna partida. Com serà el calendari? De fet, perdona que t'interrompessi, en l'elaboració el que s'ha plantejat és elaborar el pressupost d'acord amb el percentatge d'execució del pressupost actual. I això en l'explicació global, quan parlem del pressupost i parlem de manera detallada, ja ho explicarem. Deia que el calendari, a partir d'ara què ha de passar? Hi ha un primer esborrany? A partir d'ara hem de treballar tots molt. A partir d'ara el govern i l'oposició ha de treballar moltíssim. Ha de treballar per estudiar pressupost, ha de treballar per poder buscar foradets en les agendes de tothom que són complicades i poder seure i compartir en directe dubtes, el contingut del pressupost. Hem de treballar no en directe, de manera indirecta, és a dir, continuar cada grup treballant i hem d'aconseguir que al desembre tenir un pressupost que sigui el més satisfactori possible per a tothom. Aquesta és una de les nostres finalitats a l'hora de fer el pressupost. Quan comences a redactar el pressupost, dir satisfactori per a tothom vol dir que sigui bo per la ciutat i al final acabes apel·lant a l'objectiu de cadascun dels grups polítics i en aquest sentit estic convençuda que aconseguirem tenir un pressupost el més satisfactori possible. Per tant, que el votaran a favor, no? Bueno, en definitiva, la prioritat de tots els grups municipals és la ciutat. Evidentment, cadascú aquesta prioritat la materialitza en el pressupost de manera diferent i pensa que, i això és una obvietat, que la seva manera o els seus projectes són els millors. Bueno, anem a buscar complicitats i majories en aquest sentit. Si aconseguim que un pressupost sigui satisfactori per tot el ple municipal, voldrà dir que hem posat la ciutat i hem aconseguit el nivell màxim de consens. És difícil, però de partida hem de treballar així. I aquesta bona possible entesa a l'hora de parlar de pressupostos es podria fer extensiva més endavant? És a dir, podria acabar sent un pacte, ja no només per aprovar uns pressupostos, sinó un pacte de governabilitat? Mireu, nosaltres treballem a diari. Tenim obertes vies de comunicació i parlem, no a diari, però parlem molt sovint de pactes de governabilitat. Estem oberts a compartir govern amb grups que comparteixin amb nosaltres la prioritat envers a la ciutat i en aquest sentit podria. Seria possible? Seria possible. Ho sabem del cert en aquest moment? No, però continuem treballant molt receptius. Molt bé. Bueno, no sé si m'has acabat de respondre. Parlem del projecte de ciutat. Recordo que una de les primeres entrevistes que et vaig fer com a alcaldessa vas dir la primera cosa que faré serà posar tot això una mica en ordre. Pla de neteja, pla d'actuació molt directe als barris per fer tot allò que creies que s'havia deixat una mica. Un cop això estigui enllestit, perquè de fet ja estem en execució d'aquestes obres, d'aquest pla de neteja, hi haurà un pla per la ciutat, un projecte de ciutat amb unes línies estratègiques? Nosaltres tenim un model de ciutat inclusiva i aprofito per incorporar el detall que considerem que és molt important. Tenim un model de ciutat inclusiva que no deixa de fer el mateix que fa el pressupost, és reproduir prioritats, perquè al final la coherència en el full de ruta de qualsevol govern ve marcada per les prioritats, per les eines que utilitza per dur a terme aquestes prioritats, que és el pressupost, i per la visió global que té de la ciutat, que és l'àmbit d'actuació del govern. Aquestes prioritats les repeteixo perquè també a nivell estratègic ens dibuixen el nostre model de ciutat, ens el posen negre sobre blanc, que el model de ciutat està dibuixat en el nostre camí com a govern. Per una banda, l'ocupació, potenciar allò que tenim, allò fort que tenim, perquè som una ciutat industrial amb un potencial importantíssim, forma part del disseny a l'hora de fer model de ciutat. Potenciar, insisteixo,
el tema industrial, per una banda, per una altra, treballar en la qualitat de vida de les persones, que passa per la qualitat de l'espai urbà que trepitgen a diari i també la qualitat de la vida, de la seva vida diària a la ciutat, que evidentment posa l'èmfasi en persones i famílies que més necessiten que l'administració les acompanyi. I dit això i tenint les tres prioritats, el que fem és dissenyar projectes estratègics que intenten, com una taranyina, combinar aquestes prioritats. Llavors, el que plantegem és un pla estratègic de mandat amb plans estratègics per àrees i a partir d'aquí, des de cada àrea, es liderarà algun dels projectes estrella que conformen aquest model de ciutat amb el seu projecte estratègic. Però això ho veurem, Ho veureu, negre sobre blanc? sí. I ho veurà la ciutadania. Ho veurà tothom, això ho veurà tothom, sí. El teníem en documents diferenciats que ara estem donant forma i ho presentarem, sí. De tot això, hi ha coses que ja s'han pogut fer, perquè entenc que un no dissenya un o diversos plans estratègics i no va actuant alhora en coses de la ciutat. És a dir, a l'hora de fer una obra ja penses, pensem allò que ja havíem treballat o que ja havíem pensat. Hi ha algunes coses que s'han pogut fer. Clar, nosaltres arribem al govern al juny i el que tenim és una dimensió immediata que no podem... És a dir, no podem deixar... No podem parar, fer un parèntesi, paralitzar la imatge i dir anem a posar ordre però sense fer res més. Nosaltres posàvem un paral·lelisme que avui comentant hem canviat, però en tot cas la primera comparació que fèiem era hem pujat en un tren que estava en marxa, que nosaltres no podem aturar, però sí que hem de veure si el destí que portava aquest tren el compartim o no. I en aquest sentit, el que fa el govern quan dissenya el pla, el seu full de ruta, el que fa el nostre govern és, i aquí utilitzem alguna frase d'algun president en funcions en aquest moment, i és agafar el timó i canviar, girar-lo, i el girem. Llavors, a partir d'aquí, fent el que la vida diària et demana, i són plans que heu pogut veure, que hem presentat, que hem compartit, la ciutat estava bruta i s'havia de netejar de manera proactiva amb el servei de neteja, però també s'havia de demanar a la ciutadania que compartís i que col·laborés, perquè al final hi ha un tema importantíssim en tot el que estem dissenyant com a govern i que marca qualsevol acció que fem, i és un nou estil de fer política. Nosaltres no hem vingut aquí per governar, hem vingut aquí per liderar un govern que treballa al servei de la ciutadania. Llavors, hem de demanar ajut en tot allò que pensem, que treballem i que volem executar. Hem de demanar l'ajut dels nostres veïns i veïnes que amb la seva complicitat podem tirar endavant qualsevol projecte. I lligat al que deia i al tema de la neteja i de la campanya de conscienciació, de civisme, el que vam fer va ser netegem perquè està brut, però demanem ajut a tothom perquè entre tots ho podem fer possible. Jo crec que el resultat es veu. I us ho dic jo que passejo molt cada dia. No acostumo a agafar el cotxe, acostumo a caminar per la ciutat i el resultat d'aquest treball compartit entre tots, entre tothom, es veu, és visible. I això s'havia de fer, però a la vegada, evidentment, hem pogut estratègicament treballar des d'aquelles línies amb les que nosaltres ens presentem a les eleccions per fer-les realitat a nivell d'estratègia política i traslladar-les a l'àmbit de la gestió pública, que és l'àmbit de l'administració. Doncs seguint en la línia d'aquest cop de timó, però sense deixar de banda allò que ja s'havia fet o que ja estava en marxa, parlem d'equipaments de la ciutat, per exemple, l'edifici del Pinar, un edifici construït en l'anterior, o fa 2 mandats, pràcticament, es farà servir per activitats per la resta de la ciutat. Sembla que hi ha un pla específic, oi? Ja hem programat activitats.
pel barri i per la resta de la ciutat, de la mateixa manera que la sala 14-13 té programació cultural. És a dir, que això ja s'ha fet i existeix la programació. Algun projecte més al voltant d'aquest barri i d'aquest edifici? Mireu, aquest barri i aquest edifici formarà part del pla d'equipaments de tota la ciutat, perquè al final si tornem a caure en el parany de planificar de manera aïllada un edifici que el que ha de fer és formar part de la xarxa d'equipaments de la ciutat, el que fem és no... A mi deixeu-me que ho digui de manera col·loquial, le hacemos un flaco favor, de nou, al Pinar. Llavors, no es farà una programació aïllada. I la programació en relació a tota la programació cultural ja està feta. En el barri del Pinar el que s'ha fet és, com a la resta de barris de la ciutat, incidir molt en la neteja i en el civisme, perquè era una queixa absolutament sentida per tots els veïns i veïnes del barri, per les entitats, per l'associació de veïns i per veus que des del barri t'arribaven demanant la insistència en aquests temes. Aquest tema, per una banda, el treball constant amb l'associació de veïns, que és el que ens permet copsar tot allò que el barri detecta que necessita o sent que necessita, i quan l'edifici incorporat està en la programació cultural. I altres equipaments com el celler, la biblioteca o el pavelló de la Llana, que són bastant recents però que necessiten arranjaments, millores, hi ha actuacions previstes? Sí, hi ha plans d'inversió, del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles. S'ha fet alguna actuació en el celler, per exemple, en relació a l'acústica i a la tèrmica, es faran actuacions que permetin donar una major qualitat i confort a l'hora de dur a terme activitats que es fan en aquest edifici, que no deixa de ser un edifici cultural, el seu origen era un altre, però la seva vida és cultural. La biblioteca, el que s'ha fet, hi havia una calefacció que ja era òptima, és un espai impressionant, és gran, és esplèndid, com li diem nosaltres, però necessitava que aquesta calefacció que ja era òptima fos més eficient, i és el que s'ha treballat, perquè el que volem és que els 27.000 usuaris que ha tingut la biblioteca l'any passat puguin estar en les millors condicions. I la Llana, a banda del litigi que hi ha amb l'empresa constructora, que sabeu que això s'ha fet i s'ha fet com a ajuntament, s'està reparant coberta per les maleïdes goteres, deixeu-me que ho digui així, deixin d'estar presents en aquell equipament que és preciós, que pot tenir una vida esportiva sobretot impressionant, i que tenim aquesta mala sort que espero que aviat passi a la història de l'inici de l'equipament com un dèficit en la construcció, que l'empresa que ho havia de resoldre no ho va fer. En el seu moment no ho va fer, ara esperem el resultat també del procés judicial. Parlem de l'alcaldia als barris, d'aquest projecte tan personal. De moment has fet 2 zones, la segona ha estat a la zona del centre, ja teniu propostes, entenc que sí. Ja sí que és molt aviat, amb 2 zones, que en realitat eren com 4 barris, com a molt, però ja es poden extreure conclusions, és a dir, més o menys el que preocupa als veïns és el mateix a la zona nord, a Can Oriol i al centre? Hi ha una conclusió que segurament pot resultar arrogant, i en termes polítics tampoc seria arrogant el qualificatiu més apropiat, però jo l'hem compartit amb l'equip de govern, i com que l'hem compartit i tots hem compartit el mateix, jo em permeto poder-la dir, i és que anàvem molt encertats marcant prioritats a l'hora de treballar el full de ruta, a l'hora de treballar el programa electoral primer i després el pla de mandat. Anàvem molt encertats. Al final les preocupacions dels veïns les teníem recollides, i el que fem és constatar que són certament preocupacions, demandes, necessitats. Hi ha un element de qualitat en aquest projecte que és el que marca la diferència entre el que tu preveus com a programa electoral i el resultat que et dona in situ
rebre la petició o rebre l'opinió o la demanda o la queixa del veí o veïna que hi viu. I és la priorització. Quan tu poses en una mateixa taula 5 veïns del barri, l'exercici realment és que es prioritzi què es fa abans o què es fa després, perquè tot no es pot fer alhora. Totes les voreres del barri no es poden ampliar alhora. Tot el paviment del barri no es pot fer alhora. Un equipament que és per joves no es pot convertir demà en un equipament per a gent gran. Podria posar molts exemples, però compartim la necessitat i el plus és la prioritat d'aquesta necessitat. I això també ho incorporem en el projecte, que jo crec que és el que dona el primer plus o el primer valor afegit. I el segon és la rendició de comptes i és el fet de tornar als 6 mesos i dir, mirin, el que vam compartir amb els veïns i veïnes va ser aquest llistat. En el cas de la primera zona van ser 109 peticions i en el cas de la segona em sembla que volten les 135 o 140. Vam compartir tot això, vam prioritzar en aquest sentit i ara tornem 6 mesos després dient què s'ha fet, què no s'ha fet i per què no s'ha fet. I tornem a parlar. Això no és només corresponsabilitat, és implicació, que és el que al final és anar un pas més enllà de la participació, perquè participar i dir la teva no és fàcil perquè no tothom participa, però en tot cas, com a primera fase del que pot suposar la implicació o la corresponsabilitat és anar i dir la teva. Però després ha d'haver-hi segona i tercera fase, ha d'haver-hi inici i final del procés. I en aquest sentit, per nosaltres el final és fer rendició de comptes, que és pel que ens han posat els ciutadans, per treballar i poder dir amb ells, perquè estem al seu servei, el que estem fent amb el nostre temps i a diari. Una de les prioritats deies que és l'ocupació. Portem 3 mesos amb pujada constant de l'atur a la ciutat. De fet, som la ciutat de la comarca on més puja l'atur. Què es pot fer des d'un govern municipal? Sí, portem 3 mesos que s'incrementa l'atur, però portem un any, en les dades de l'últim any, hi ha 700 rubinencs i rubinenques menys a l'atur. És a dir, els 3 mesos últims la dada és dolenta, però si ens situem en les dades de l'últim any, hi ha 700 persones menys. Això no vol dir que no ens preocupin les 6.600 persones que es troben en situació d'atur i per les quals jo crec, dir que perdem la son sona molt, semblaria aquí retòric, però realment ens preocupa molt i a diari. Perquè a més d'aquestes 6.600 persones tenim un 51,5% majors de 45 anys. Recordem ara els plans d'ocupació que vam estrenar la setmana passada a qui es contractava. O sigui, quan jo dic estem encertant en el pla de govern, em refereixo a això, que amb les dades podem constatar que per on treballem és allò que per nosaltres és prioritari, però que a més la realitat ens ho diu, tossuda amb dades. 51,5% de persones majors de 45 anys. La dada pitjor és que un 50% de les persones que estan a l'atur no tenen cap cobertura. És a dir, no cobren res. Justament eren 2 dels requisits per poder accedir als plans d'ocupació que la setmana passada van donar lloc a 31 persones majors de 45 anys i que no tenien cap prestació, iniciar una contractació de 6 mesos a l'Ajuntament. Què fem? Per una banda, accions concretes, plans d'ocupació reforçant sobretot col·lectius que més ho necessiten, majors de 45 anys i joves, i per una altra, incrementar totes aquelles accions que el que fan és possibilitar incrementar l'ocupabilitat, que les persones tinguin més eines per poder trobar feina abans i no deixar... Això es redueix o només podem parlar de formació en aquest sentit. Llavors treballem mesures de formació que ens puguin ajudar a les persones que no tenen feina a
competir millor amb més eines formatives a l'hora de sortir al mercat laboral i intentar trobar una feina. Estem en el mes de novembre, 25 de novembre, Dia contra la Violència de Gènere. Fa molt poc la regidora Maria Mas presentava les xifres de Rubí i de nou s'ha posat èmfasi en els joves, en tallers, intentant evitar que comenci aquesta violència en els més joves. Què és el que s'està fent? Quins són els objectius? Aviam, en principi dir que tant de bo aquesta xacra algun dia deixi d'existir, perquè realment haver de commemorar el 25 de novembre amb xifres dolentes i a més que no han deixat de millorar aquests darrers assassinats d'aquests dies, el que ens diuen és que alguna cosa està passant. Que han deixat d'empitjorar, vols dir? Sí, perdó, d'empitjorar, perdó, m'he equivocat. Què treballem des de l'administració? La sensibilització per una banda i al final la conclusió a la que arriben els equips, els tècnics, quan posen al damunt de la taula les accions que s'han de fer i els resultats, és que han de començar per l'educació. La prevenció, començant per l'educació, ja en d'altres àmbits de la vida ja ho fem, però s'estan detectant molts casos de possible situació de violència en adolescents. I aquí és on hem centrat la campanya d'enguany. El manifest institucional es llegirà per part d'alumnes d'instituts de la ciutat i s'ha posat molt èmfasi en la vessant educativa. Què podem fer més? Jo crec que reclamar des de l'administració, i això pot sonar també molt llunyà, però és necessari un pacte d'estat. És necessari un pacte d'estat en contra de la violència de gènere, però a més el que hem de fer és treballar perquè els estaments legislatius entenguin. Fa 10 anys, el 2004, quan es va fer la llei contra la violència de gènere a Madrid, el resultat de l'aplicació d'aquella llei va ser molt objectiu. Vam veure com s'incrementaven denúncies, com hi havia jutjats especialitzats, van haver-hi tot un seguit de mesures, es van posar en marxa, que ens van ajudar a tots a parlar de disminució de xifres. En aquest moment això ho estem veient a la inversa. I per aquesta raó les reaccions ara tornen a ser més manifestes. Per aquesta raó la manifestació del passat 7 de novembre de Madrid contra la violència de gènere, per aquesta raó tot es fa... Necessitem fer més accions perquè realment hem d'acabar amb els assassinats provocats per la violència de gènere. Alcaldessa, moltíssimes gràcies. Ens tornem a trobar el mes de desembre. A tots vostès poden enviar preguntes a partir d'ara per a aquesta propera edició de l'Alcaldessa Respon amb el hashtag Alcaldessa Respon.